I així és com he acabat fent d'ornitòloga. Ara classifico ocells. Sí, ocells que han perdut la seva llibertat, sigui per la raó que sigui, però l'han perduda. I aquí? Mira com s'enfila... l'àliga reial! Mira. Mira d'allà, aquella branca, hi ha els 3 corbs de la cançó. 1, 2, 3. He vingut directament dels boscos wagnerians, l'ocell de Siegfried. Per què sempre ens expliquen els mites des de la visió de l'home? Ningú explica que Apol·lo no era precisament un Apol·lo. Ningú explica que li podia l'alè.